I comencem aquest tercer temps, el primer de l'any, amb el gran artista de l'equip, Óscar Melendo. Gran victòria innecessària para todo el equipo, ¿verdad? Sí, necesitamos esta victoria. Creo que no tanto nosotros como la afición necesitamos estos tres puntos. Y nada, ahora pensar con el partido de Copa. El equipo ya ha salido con plena actitud y plena determinación para conseguir el gol. Ha llegado rápido y eso ha dado tranquilidad. Sí, queríamos un arranque fuerte. Creo que se ha visto con el primer gol. Creo que la primera parte merecemos irnos con 2-0 al descanso, pero nada. Hemos generado muchas ocasiones de gol y al final hemos quedado 1-0. Déjame preguntarte, Óscar, ¿qué has sentido cuando la gente te ha despedido con esa ovación tan bonita? Nada, siempre darle las gracias a la afición, porque es un detalle muy, muy bonito. Gracias, Óscar, y a sumar. I després d'Óscar Melendo continuem amb David López. David, arriba a entrar el gol del Panda, però amb el teu xut, i es cau l'estadi. Sí, una llàstima, però el més important és que l'ha acabat el Panda, ha sigut gol i ha servit per guanyar el partit. I d'aquí per estar content, no? Torna una mica aquesta il·lusió, com a mínim aquesta setmana, necessària aquesta victòria, David. Sí, era molt important avui guanyar, començar bé l'any, deixar córrer els fantasmes, deixar-los enrere i tornar a mirar cap amunt. I ara és el moment, suposo, no? de celebrar-ho, de tornar a agafar calma i que l'equip, com tu dius, ara tiri amunt per afrontar tots els dos partits que venen fora i la Copa. Sí, pensa que 6 partits seguits perdent i fent-ho bé, jugant bé contra rivals importants, doncs vulguis o no, mentalment castiga i avui era una oportunitat boníssima per guanyar, per netejar els caps i per començar l'any guanyant i mirant cap amunt. Ara, celebrar aquesta victòria, però ja directament ja demà pensant la Copa, que també serà molt important. Gràcies, David, i bona manera de celebrar els Reis també. I seguim amb Sergi Darder. Sergi, el millor regal de Reis, aquests 3 punts. Sí, quina millor manera de començar l'any. Sí que és veritat que ens hagués agradat guanyar d'una manera més tranquil·la per no sofrir tant com hem sofrit, però sí que és veritat que una victòria molt necessària. Crec que l'equip venia demostrant molt carat aquestes 6 setmanes, han fet partits bons. Sí que és veritat que érem conscients que l'equip havia pegat un petit bajón, que no estava al mateix nivell que les primeres jornades. També perdre tants partits seguits, per molt que no agradi o per molt que molta gent no ho entengui, psicològicament afecta. Així que a partir d'ara aquest partit ens ha de servir per una mica un punt d'inflexió, que l'equip torni a creure en el que feia les primeres jornades. I crec que, com has dit tu, un bon regal de Reis, un bon regal per tots, per nosaltres, per l'afició, i a partir d'aquí seguir creixent. Sergi, l'equip s'ha retrobat avui amb la possessió, amb la confiança, i ha arribat la victòria. És aquest el camí. En això creu l'equip, oi? Sí, és evident. Jo crec que encara ens falta. A mi m'agrada sempre pensar en positiu, però també ser autocrítics. Com dic sempre, la victòria és més fàcil. Crec que l'equip avui, jo crec que venim 3 partits o 4, almenys augmentant una mica el nivell que portàvem d'abans, partits com Getafe, Girona, que no vam estar igual a l'altura igual necessària per guanyar de la primera divisió, o ja no diria d'altura, sinó d'altura que podem demostrar nosaltres o que hem demostrat durant els partits que podem estar. A partir d'aquí crec que l'equip porta un creixement, encara ens falta, és evident, però crec que, com he dit abans, aquest partit ens ha de donar aquesta motivació extra per creure, per seguir creixent. Crec que tenim una competició molt bonica, molt maca ara com la Copa, que és una afició que agrada a tot l'espanyolisme, i a partir d'aquí també, no per molt que vingui la Copa, tenim que pensar en la Lliga, que crec que, com hem dit, avui en dia si guanyes 2 partits tornes a enganxar-te a Europa, si perds 2 partits t'atraques una mica a baix, així que l'equip ha d'estar preparat per seguir creixent i sobretot per millorar i per tornar al joc. Per molt que avui hem estat una mica millor que els altres partits, encara tinc que créixer més i tornar al nivell de les primeres jornades. I tant que sí, gràcies, Sergi, i enhorabona. Moltes gràcies. I tancarem aquest tercer temps amb el nostre míster, amb Rubi. I Rubi, quina cara d'alegria portes avui, eh? Bueno, a veure, dintre la normalitat, jo penso que el que ens estava passant no era una situació normal ni merescuda, però era la realitat i la teníem que acceptar i lluitar per donar-li la volta. Sí, òbviament estem contents per ja no trencar aquesta estadística que ens estava fent molt de mal i reconèixer que els nostres futbolistes avui han fet fases de molt bon futbol un altre cop i que han merescut guanyar el partit per més d'un gol. Vas reconèixer que l'equip volia començar bé l'any, avui s'ha tingut la pilota, l'equip s'ha trobat amb si mateix i han arribat aquests 3 punts. Sí, sí, sí. És que quan treballes amb la línia que hem demostrat, sobretot traient aquests 6 partits durant tota la resta de Lliga, l'equip treu bons resultats. Llavors, potser l'única pro que li podem posar és que ens costa fer aquest segon gol, potser que ens hagués donat una mica més de tranquil·litat. Però, per altra banda, l'equip ha demostrat molta personalitat al final del partit, acabant a camp d'ells, aguantant la pilota, sense patir en excés.
Què heu fet, míster, aquests dies de Nadal per recuperar l'equip, sobretot mentalment, i veure la determinació que s'ha vist avui? Bueno, jo crec que ja fa dies que estem així. De fet, si analitzes per lo menos els dos últims partits, l'equip contra el Betis i el Metropolitano vam estar molt a prop de sumar i vam tenir moltíssima personalitat, sobretot al camp de l'Atlètic de Madrid, no? Però clar, el nivell dels rivals també et fa que sigui una mica més difícil, no? Llavors, bueno, en aquest sentit també estic content perquè la progressió que crec que estàvem dient s'ha produït. El futbol no s'atura, Rubi. Ara ve partit de Copa, dos partits fora i s'ha de seguir. Sí, sí, encantats de lluitar per aquesta Copa, encantats de que d'aquí 4 dies pues, tinguem un altre partit i que els nostres futbolistes pues, puguin demostrar la qualitat que tenen. Moltes gràcies, Rubi, i a vosaltres, pericos, enhorabona també i que en tingueu una molt bona nit de Reis.